amics, travessem temps complicats on a persones com nosaltres se'ns mira de manera estranya perquè dediquem temps, energia i diners a un bé que no és de primera necessitat. Això diuen els que no tenen la festa en la sang com nosaltres. Com que no som els festers de primera necessitat? És que no participem amb el nostre treball desinteressat, amb les nostres llàgrimes i alegries, amb els nostres estalvis, amb les nostres famílies, amb el nostre preciós temps lliure a la riquesa i a la dignificació de la nostra terra o de la nostra comunitat? Com que no? Som nosaltres els festers, som nosaltres els valencians, els que treballem sense esperar recompensa per la cultura dels nostres avantpassats, els que treballem per dignificar la nostra llengua, la nostra indumentària, la nostra gastronomia, la nostra música, les tradicions al cap i a la fi que ens fan especials i que ens fan únics de la resta de l'estat espanyol i que ens defineixen com una comunitat autònoma on un percentatge importantíssim de la seva població viu volcada en cos i ànima en formar part d'eixa riquesa autòctona tradicional que desemboca en riquesa material, en turisme, en fama internacional i, per tant, en diners i en importància per al nostre territori. Per tant, no dubteu, germans de foc, no dubteu en cap moment en sentir-vos orgullosos de la vostra feina. Des del xiquet que porta l'estendard de la comissió fins al president de la falla, des de la criatura que complix el seu primer any en la falla infantil fins a la fallera major de la vostra ciutat. Nosaltres, els fallers, existirem sempre mentre tinguem clara la nostra feina com a eix vertebrador de la cultura i la riquesa del nostre poble, de la nostra ciutat, de la nostra comunitat i del nostre país. En aquests temps complicats i foscos, on costa tant traure endavant una festa perquè la societat no té tants mitjans com de costum, en aquests temps complicats, amics i germans de foc manissers, hem d'estar més units que mai i treballar colze a colze per eixe bé de primera necessitat, clar que sí. Hi ha molta honra per a molts de nosaltres que és la nostra festa de les falles. I per això un servidor, com a fester i com a periodista, vos admira. I per això un servidor vos defensarà sempre, i ara que sé que hi ha algunes juntes locals falleres, totes, des de la més humil fins les falles del Cap i Casal, fins València, perquè tots fem festa i perquè tots fem comunitat valenciana. I al capdavant, gràcies. Perquè l'equip de Festa Carretera i Manta ens n'anem de viatge, ens n'anem a França este cap de setmana 20, 21, 22, divendres, dissabte, diumenge. I este és el sopar de gala, ens hem avillat com pertoca l'ocasió. Estem a les afores de Lyon, al Chateau Sant Bernat, estan pujant les candidates i s'acompanyen per a que es pugui veure. Estem en un lloc realment preciós. I diem que des d'ací, des de la plaça Bellcourt, eixiran totes les candidates al títol de bellesa del foc fins a la plaça de la República, on està plantada la foguera construïda per Fede Molinero. Però sí que estan observant amb molta curiositat les candidates, mirant els tratges, fent-se fotos amb elles, i elles, amb el seu millor somriure, estan oferint el millor que té Alacant, que és la seva festa, la seva gent i les seues fogueres. I just al costat del museu tenim la Casa de la Festa, també en un edifici realment notable, en esta placa on certifica que el misteri d'Elx és patrimoni de la humanitat. Així hem quedat amb Fernando, que ja és un bon amic, que és una de les persones que més treballa, és el president del patronat del misteri d'Elx, ens espera a l'interior i és la segona persona que ens explicarà què significa per a la ciutat d'Elx, per a la comunitat valenciana, per a tot Espanya, tindre i treballar en un patrimoni cultural, artístic i religiós monumental tan important com és el misteri d'Elx. Anem cap a dins. Eixes coses que passen, eixes beneïdes casualitats, hem vingut a parlar amb Fernando, amb el president del patronat, i dona la casualitat de que darrere d'esta porta estan assajant la coronació del misteri. Hem demanat permís
I bueno, tinc els pèls de punta. Em sent molt afortunat de mostrar-vos el que molt poca gent veu, que és... No passa res. Estem així, que som uns més, l'assaig del misteri. Anem cap a dins. Avui és el dia de la inauguració de l'exposició del Ninot i des d'ací eixirà una cercavila amb dolçaina i tabalet fins a la llotja del peix on estan tots els ninots exposats. Martina i Sofia s'encarregaran de tallar la cinta inaugural. Les fogueres de Sant Joan ja estan en marxa. Perquè n'hi ha moltes coses que caracteritzen les festes de moros i cristians d'Ibi i una de les que més m'agraden a mi és que en tot moment s'escolta música. La música és molt important als moros i cristians d'Ibi. Ibi en festes, entrada mora. Sean la història viva de 2017. Manolo, moltes gràcies. A partir d'ara saps que coincidirem molt sovint i que xerrarem molt. Bones fogueres, bon inici de fogueres, amic. Gracias a vosotros. Tendremos ocasión de hablar con ella de manera más extensa en una entrevista que tenemos programada el martes que viene en el Ayuntamiento, pero bueno, hoy es uno de los primeros actos, o quizá el primer acto, que protagoniza Martina Núñez Cuenca, la belleza del foc infantil. Ha pasado todavía muy poco tiempo. ¿Ya te crees que eres la bella del foc infantil? Sí, ahora Ja n'hi ha moltíssima gent, recorde que són les 8:30 del matí. Anem a pegar una volta per ací per a polsar l'ambient. La Santa Fas enguany, recordeu que l'any passat va ploure, encara que fa un poquet de vent i de fred, s'està prou bé. Frescoreta a la cantina, que diria mon pare. Santa Fas, plaça Luis Foglietti, ahí darrere està la sagrada relíquia dels alacantins. Al final, i he tingut la sort de poder entrar dins i de parlar amb Toni García Juan, que és el responsable d'esta masleta, i ens ha contat alguns detalls importants i interessants. És una masleta, ja la veureu, porta molts elements aeris, té un terratrèmol doble, Focs del Mediterrani dispara avui i dispararà també el dia 19, que sí que entrarà en concurs. Esta pirotècnica és la tercera volta que dispara en Alacant. I ja no tinc més dades. Mascletà de fogueres, diumenge, bona entrada a la plaça dels Estels. Estem a punt de disfrutar d'una gran mascletà. Sofia Escoda, bellesa del foc d'Alacant. Encara no ha passat una setmana de la seva elecció. Avui pensa que és el primer acte oficial, diguem-ne, encara que no t'ha posat la banda, que protagonitzes. I jo sent moltíssim que sigui una pregunta tan tòpica, però bueno, què se sent quan has començat a passejar per l'esplanada, tota la gent aplaudint-te? Eres la bellesa del foc, Sofía, mare meua, dime. Yo creo que hoy es el primer momento, ¿no?, en que ya de verdad te lo empiezas a creer.